10 anys també jo estava en aquest parlament. Llavors tenia 10 anys. Era petit, com vosaltres. Vaig venir amb les meves mares i em van dir que seria un dia especial. Avui ja han passat 10 anys d'aquell dia. Em va agradar molt passar per aquests passadissos, seure a la tribuna veient a tots els diputats i diputades del Parlament i poder veure com s'aprovava una llei molt important per a tots nosaltres. La llei que va fer que les meves dues mares ho fossin legalment, o sigui, al 100%. El Miquel i molts i moltes altres han rebut un regal des d'Irlanda. Dies després de complir els 10 anys de l'aprovació de la llei d'adopció que permetia que les persones LGTB poguéssim adoptar legalment a Catalunya, també Irlanda ha aprovat els mateixos drets. El 30 de març de 2005 es va aprovar la llei 3/2005 després d'un llarg camí de reivindicació i també de llim legal per a les filles i fills de les parelles LGTB. Així la normalitat va arribar a les famílies LGTB, si més no en part. Haurem de treballar més encara per donar-nos a conèixer, en ser més presents en tots els àmbits de la nostra existència, sent visibles, orgulloses i orgullosos del que som, i sols així aconseguirem fer-nos un lloc dintre de la norma, perquè part d'aquesta norma és també nostra, i així ho reivindiquem. Els canvis han estat evidents en la quotidianitat familiar, també en el lideratge que les famílies LGTB catalanes han tingut a Europa en les seves reivindicacions. La llei d'adopció conjunta, el 2005, pionera al món, per fi ens deia que podíem ser, en majúscules, que els nostres fills i filles podien portar els cognoms de les seves mares o dels seus pares. Moltes de les famílies que comencen ara mai sabran el que això va significar per als que durant anys o bé van haver de renunciar a tenir fills amb la persona que s'estimaven o bé van haver de viure amb els seus infants desprotegits. Seguirem celebrant el 30 de maig com la data que a Catalunya han donat dignitat a les nostres famílies. El canvi legislatiu va obrir la porta a una nova realitat familiar. Va permetre començar a donar espai a la diversitat familiar. Aquests 10 anys han significat un cert oblit de situacions que es donaven i que ara semblen poc possibles, però que van provocar molt dolor a les famílies LGTB. És un dia molt positiu, i a més, no només pel país, sinó per les famílies que van lluitar per aconseguir aquesta llei, i un desè aniversari ja és un aniversari d'aquells que es pot celebrar amb alegria i, a més, comptant el temps. Catalunya va ser pionera en donar drets als fills i filles de les, de les parelles en aquell moment de dones i d'homes. Clar, això era, encara que va ser el mateix any que després es va aprovar la llei de matrimoni igualitari, per a nosaltres aquell va ser el moment de reconeixement de la legalitat de les nostres famílies. Aleshores no podien deixar passar i no celebrar-ho, no? Només perquè després, uns mesos després, vam poder tenir tots els drets, no? Thank you.